Girona disposa de nova maquinària de neteja pels carrers de la ciutat. L'alcalde Carles Puigdemont i el regidor de Sostenibilitat i Participació Ciutadana, Jordi Fàbrega, han presentat els quatre nous vehicles que s'han incorporat a través de Girona Més Neta. En concret, es tracta d'un furgó hidronetejador i d'una baldejadora, destinats especialment al barri vell, i d'un camió cisterna aigua batre i d'un vehicle neteja ubicacions per a la resta de la ciutat. Aquest darrer vehicle és una de les novetats més destacables d'aquestes últimes incorporacions, ja que permetrà per primer cop netejar la superfície i a sota els contenidors. Aquestes quatre màquines se sumen a les set màquines escombradores que es van presentar fa uns mesos. Que això és tecnologia catalana. Són màquines fabricades aquí i que gràcies als contractes de molts ajuntaments de Catalunya s'està podent desenvolupar també tot un sector industrial que justament posen al mercat màquines que fins ara només les podíem anar a comprar a l'estranger. Aquesta és feta a Manresa. És tecnologia catalana d'alt nivell. Per tant, i a més, aquesta màquina d'aquí és desenvolupada a partir d'una patent feta aquí, que en cas concret de la que neteja els contenidors, la que neteja la part on hi ha els contenidors, només hi ha tres ciutats a Catalunya, dues abans que Girona, Badalona, l'Hospitalet i ara Girona. Per tant, ens situem una mica a l'avantguarda de la tecnologia, però sempre pensant que això ha de servir també per estimular la indústria, el teixit industrial català. El mes de març passat es va presentar la nova imatge, el nou logotip de l'empresa municipal Girona Més Neta, destinada a la gestió del servei de recollida de residus i de neteja pública de Girona. L'empresa adjudicatària del contracte, Fomento de Construcciones y Contratas, és el soci privat de la societat d'economia mixta Girona Més Neta i té un contracte de 8 anys amb la possibilitat de prorrogar-los 2 anys més.